que no sabeu ser pacífics o què? Vinga, amb el cap d'estudis. Una altra compareixença, no? Quina cosa més rara. Si els joves d'avui dia sou de parlar i de solucionar les coses d'una manera civilitzada. Vosaltres sabeu que tindreu un full d'exposició d'això, oi? O bé, si ho preferiu, podeu optar per fer una mediació. I què és això de la mediació? És com una reunió on estareu vosaltres dos i els dos companys que són mediadors i es tracta sobre parlar del conflicte i d'arribar a un acord més o menys. No. Segur que vols això? I tu, Judit, què vols? Digue'm, Judit, vols expulsió o mediació? Mediació.